Disfruta en Marina D'Or. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. ¡Marina D'Or! ¡Qué guay! Marina D'Or. El paraíso de los niños. Volkswagen, das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. És la quadrilla de I tu què saps, així en Telesat Safor. Com sempre, i tu què saps de les coses de la Safor, dels pobles i això, passem un bon ratet, així en harmonia, en bon rotllo. Si teniu en el poble, en la localitat, en el barri, una associació i voleu vindre al programa, ja és fàcil, us escriviu un e-mail a ituquesaps@telesatsafor.com o si voleu mos quedeu per telèfon, que tenim el 96 066 1111. Preparats els concursants en l'edició d'avui, així els tenim. Che, què tal? Com esteu? Bé, home, estem així de lo més bé, fresquets, ara amb la calor que fa fora i tot això. Bueno, tenim aquesta quadrilla que vegeu així a la meva esquerra, és l'Associació de Fibromialgia de Gandia, ja que diuen que és una malaltia silenciosa i de la que tots hauríem d'estar una miqueta més conscienciats i ells necessiten ajuda. A banda d'això, venen també, en fi, en alegria i bon rotllo també a participar, a portar-se alguns regalets i si fem una rifa i també traguem algun euro, serà roïna això. Ara vos presente Antònia Sánchez. Què tal, Antònia? Bien. Bien, va a la marxa? Echant una manita a l'associació, no? Com és d'això? Molt bé. Tu estàs aquí Gandia? Sí, de Gandia. Molt bé. Antònia, benvinguda. Victòria Reig, què tal, Victòria? Com estàs? Molt bé. Tot bé? Molt bé. Au, de categoria. I així està Enrique Parisi. Escolta, rodejada de dones, te veig estupendament. Això és el millor que n'hi ha. Molt bé. Estava al costat d'una dona. Tu vas ser el vocalista, el líder del tema? No, la presidenta. Ah, la presidenta. Ah, que Victòria és la presidenta? Molt bé. Sí, que vos vaig molt bé, que tingueu molta sort. Bé, que tenim una dura competició. Músics i bons músics arribats de Rafael Cofer, de la banda Santa Cecília, de Rafael Cofer. Si hi ha, a veure, maneres de posar-li nom a una banda de música, hi ha qui li diu la Unió Musical, però quan tu li dius a una banda de música Santa Cecília, està clar, que porteu la música a les venes. Com esteu? Bé, a veure què toquem avui, a veure què toquem. Àngela Ribes, què tal, Àngela? Molt bé, molt bé. Tu què toques en la banda? La trompa. La trompa, no és un instrument... Bueno, en totes les bandes hi ha trompa, no? Però, no sé, és més habitual potser, no sé... clarinet, al millor, la tuba, no sé. Però tu, la trompa, no? La trompa. És la que fa el ball, la trompa? No, no. La que està enrotllada. Ah, la que està enrotllada. Ah, vale, molt bé. Eixa la tuba, oixa quina és? La tuba, la grandota és la tuba. Veu que de música jo de primer de flauta travessera no vaig passar. Bueno, em passa una miqueta en la guitarra en els ratos lliures. Però això és un altre tema. Està també Paco Escrivà. Paco, tu què toques? Jo el bombardí. El bombardí, molt bé. Mon pare també tocava el bombardí, no? El bombardí, sí senyor. Molt bé, és un bonic instrument. I Paco Barberà, tu què toques? Pepe Barberà. Ah, Pepe, que m'he enganyat, perdona, Pepe. Pepe és el capo, no? Jo, sí, jo sóc el director de la banda. Molt bé. És que es faig tocar. Molt bé, però també tocaràs algo, no? Sí, jo la tuba. Jo la tuba. Eres també de la tuba. I de les més grans. I de què? De les més grans. De les més grans. Ja que vaig agarrar...
perquè es vegera bé. Perquè es vegera bé, vas en una bona... Portes bona tuba. I Pepe, per el que m'havia abans de començar el programa, és director i el que ha espentat aquesta banda de Santa Cecília de Rafael Cofer. I alguna que altra també en la Safor, m'han dit? Sí, l'Alqueria la Condesa, també l'han fet fa uns quants anys. Molt bé, Rafael Cofer, bé, estàs sí, a gust, molt bé, hi ha bona molt gent, bons bon músics. Gent. Teniu xiquets en l'escola, sí. En l'escoleta, hi ha educat, bé, hi ha futur. Una bandeta juvenil i n'hi ha de tot. Molt bé, Mel de Romer. Vinga, va, anem a començar, que vos vaig a veure. Ja sabeu, en la primera tongaeta de preguntes és coneixes el teu poble, en este cas, com venen de Gandia, doncs pues Gandia. El poble dius Gandia, vale, ciutat, ducal. Vale, esta és la qüestió. Cinc tongaetes, cinc preguntes en dos tongaetes per a cau. Vinga, va, comencem per a l'Associació de Fibromialgia de Gandia. Diu la primera pregunta, diu, en quina zona de Gandia es va originar fa molt poc de temps, concretament el passat 20 de juliol, un incendi? Temps, vos sona? El 20 de juliol va haver un incendi. Pues digueu-me en quina zona va ser. Es va pegar foc algo de... Sí. A veure, canyar i matoll, tampoc va ser una cosa molt, molt greu, sí. Però en fi. En la ribera del riu Serpis, a partir del llit, des del Real cap a Gandia. Perfecte, molt bé. Del Real cap a Gandia, més. L'incendi va començar del Real cap a Gandia. Correcte, molt bé, molt bé. Això és meravella, efectivament. Sí, senyor, sí, senyor. 3 hectàrees, mira, esteu veient imatges, efectivament, d'aquest incendi. Prop de 3 hectàrees quedaren afectades i, vaja, una zona de matoll i de canyar. Va ser greument afectada, efectivament, en el llit del riu Serpis, entre el Real i Gandia. Bien, primer punt per a l'Associació de Fibromialgia de Gandia. La segona pregunta diu, en quin nom coneixem els veïns de Gandia? La plaça Rei Jaume I, temps, plaça Rei Jaume I, però de manera més popular, els gandians sempre li hem dit a aquesta plaça, la plaça... La placeta dels Colomets. Muy bien, la placeta dels Colomets. Correcte, correcte. No sé si hi ha tants Colomets ara com abans, quan hi havia... La placeta del Segó. I la placeta del Segó, correcte, més coneguda, efectivament. I, bueno, han passat molts bons ratos. Com que hi havia una fonteta, no sé, quan era nano hi havia efectivament molts colomets, no sé si encara continuen havent de molts de colomets. Per tot arreu. Hi ha per tot arreu de coloms, efectivament. Bé, segon encert, sí, és correcte. Quins són els dos regidors que representen a Gandia el grup municipal Compromís al consistori? Temps, sabeu qui són? Estos dos regidors que representen a Compromís en el consistori gandià. Sabeu qui són? Facun Puig i Lorena Milvaques. Correcte, efectivament. Facun Puig, aquí a l'esquerra, i Lorena Milvaques. Els dos representants del grup Compromís al consistori de la capital de la Safor. Che, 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 tercer encert, efectivament. Aneu molt bé, eh? Això va de categoria. En un marge d'error de 2.000, en este cas, habitants, i basant-nos en les dades de l'últim, de les últimes dades de l'Institut Nacional de Estadística, el 2013, que el tenim ahí, tenim per a mostrar-lo, vull dir que el tenim ahí. Quants habitants té Gandia? 2.000 d'error. Temps. Molts habitants de la capital de la Safor. 83.000. 83.000. Sí, està clar, està clar. N'hi havia 2.000 de marge per amunt o per avall. No és correcte, no és correcte. Segons de l'INE de 2013, tinc que dir, 78.543. El Cidarrà, per tant, es portaria a 80 o a 76. Però vaja, no a 83. Val? Són molts, per comptar. Correcte. 2013, ha perdut alguna cosa de població, per tant, pel que vegem, no? Pot ser en els últims anys, menys, pot ser no? Per efecte, sí, a mi em bat, eh? La població pot ser... Em pareix 80.000 de fa anys. Per la immigració, molta immigració que ha tornat a sa casa, probablement, i que no hi ha naixements. En fi, entre unes coses i altres, efectivament, ara, en el 2013, n'hi som 78.543 gandians i gandianes, sí senyor. Pregunta número 5. L'estàtua de l'arbre del tirant, ara la podem veure precisament allò, precisament no molt lluny, comentàvem el tema de l'incendi, en el parc Ausiàs Marc, però abans on estava situada? Temps. A la plaça de l'Escorpí, no? Vale.
Plaça de les Escoles Pies. Plaça de les Escoles Pies. Plaça de les Escoles Pies. Sí, home, la Plaça de les Escoles Pies, efectivament. Enrique. Sí, home. No, no. Esta és la cultura, eh? L'arbre del Tirant estava originàriament ubicada a la Plaça de les Escoles Pies. Sí, senyor. Val, doncs són quatre encerts que no està malament. A veure què tal toquen des de la banda de Santa Cecília de Rafael Cofer. Primera pregunta, diu... L'església de Rafael Cofer va ser construïda en dues fases. Primera fase... I segona fase. Com a ampliació de la rectoria de moriscos del segle XVI. El que volem saber és... quin segle va ser construïda l'església, val? La rectoria dels moriscos del segle XVI, val? Posteriorment va ser construïda l'església. Volen saber en quin segle? En el XVII, en el XVIII o en el XIX? Temps. En el XVIII. En el XVIII. Diu clar, eh? No, clar, no. Ah, no. Val, no. Jo crec que el 1800... Heu contestat aixina, tot 1823, diria jo, però no sé. Acaba el temps, eh, segon? En el XIX. En el XIX per què? Heu canviat del XVIII al XIX. Posa allí 1800 i algo. Si posa allí 1800 i algo és que és el segle XIX, efectivament. Sí, correcte, segle XIX. Aquesta és, efectivament, una imatge de la torre del campanari de l'església de Rafael Cofer. Bien, atenció, està ràpida la pregunta. Què significa el topònim Rafael Cofer? Temps. Topònim del vostre poble té un significat, perquè es diu a Rafael Cofer, Rafael Cofer. El nom del poble d'on prové és un nom moro. Rafael Cofer. És un nom moro. Rajal Kufair. Ve de Rajal Kufair, era el primer nom que tenia. I després es ve d'ahir Rajal Kufair, serà senyor de Kufair i una cosa així. Això de Rajal Kufair? Sí, home, jo ho sé perquè es vaig dedicar un passo doble i vaig buscar com es dia abans, en els temps dels moros del poble, i es dia Rajal Kufair. Pues efectivament, es dia Rajal Kufair, efectivament, i l'origen és un origen musulmà. Correcte, sí senyor, voldria dir Rajal, tinc així que significa casa, casa rural, propietat, probablement, i els Kufair devien ser una família, efectivament, mora molt coneguda, important en la zona, i per això va, o que seria el propietari d'esta finca. També d'aquest nom Rajal o Casa Rural venen Real, Ràfol, Rafel, efectivament, tres pobles que comencen per la mateixa toponímia. Sí, senyor. Anem a veure una fotografia d'un lloc, raconet, un indret, Rafael Cofer, que probablement reconeixeu. No és la pregunta, no, és el barranc. El barranc. Sí, és el barranc. Això seria molt fàcil. Sabríeu dir-nos per quin punt cardinal del terme entra el barranc de Palmera, este que estem vegent. Temps, anem a veure. Sí, però tu... Sí, home, el menjar jo passa l'altre. Teniu una imatge del mapa del terme. El barranc de Palmera entra al terme... No surt este o este, per l'oest. Per l'oest. Per l'oest. Per l'oest. Nord-oest. Nord-oest. No ho tinc molt clar. No ho teniu clar. Jo el diria per la font, si és la font és molt bé. Tu estàs en Rafael Cofer, cara amunt, t'entra així, no? S'ha acabat el temps, xicon. Jo el que tinc així és que el barranc de Palmera o de Benitatxell entra pel sud al terme de Rafael Cofer, prop de l'Alcudiola. Seguís tocant el sextramús de la part nord de Rafael Cofer en direcció cap a l'Alqueria de la Contestació. Així me diu que per el sud, tot el contrari que comentava. Bueno, no està mal, no està mal, no està mal. Tenim més preguntes. A veure, des de quin any, hem de fer comptes probablement, des de quin any és alcaldessa de Rafael Cofer, Mari Carme Pérez. Fa 8 anys, no?
A veure, des de quin any? Des de quin any és alcaldessa? Alcaldessa. Pues acaba l'any que ve, i són 8 anys, 8 anys en el rebre de l'Aleix. Podeu comptar en els dits, no tingueu vergonya, no hi ha problema. 2007. Sí. 2007 és la resposta correcta, efectivament. Sí, Mari Carmen Pérez és alcaldessa des de l'any 2007. Sí, en cert per a Rafael Coferi ens queda esta quinta d'esta tongaeta. Diu, de l'INE de 2013, que tenim, que el tenim, és que el tenim, el tenim. Quants habitants, a veure, marge d'error de 200? 200, vale, marge d'error de 200. Quants habitants té Rafael Cofer, dades de l'INE de 2013? Temps. 1.500, seran 1.400 passats, però 1.500. 1.500, 1.400 passats, efectivament, 1.450 dades de l'Institut Nacional d'Estadística de 2013. Efectivament, sí senyor, la resposta correcta és eixa, sí. Rafael Cofer no ha hagut molt de menetjor de població. No, 1.500 no passa. Perfecte, molt bé. Esteu vos tres sensats, don Rafael Cofer? No, no, incluïu dos, tres, no, a vosaltres no, dos? Dos? Molt bé. Jefe no, jefe... Estic en un altre lloc, estic bé, propet, estic propet. Perfecte, molt bé. Bueno, che, estem anant de Rafael Cofer a Gandia, de Gandia a Rafael Cofer. De moment tenim un empat a 4 punts, està anant la cosa, però que molt bé. A veure, per amenitzar-se per les afors, si tens que fer un viatget, jo què vos recomano? Què vos dic sempre? Home, si heu de canviar de cotxe, la gamma Volkswagen. On teniu la gamma Volkswagen? En Gandia. En Gandia Motors, que està en Gran Via Castell de Bairén. Per exemple, un cotxe grandot per aportar a tota la família. Turan és una gamma familiar per anar a totes parts en la gent que més vols. És un cotxe molt bonicot, és grandot, és segur, com tota la gamma Volkswagen que podeu trobar, ja dic, en Gandia Motors, en Gran Via Castell de Bairén, número 30. Vinga, va, anem a la segona ronda de preguntes per a l'Associació de Fibromialgia. Quin era el títol nobiliari de Maria Enríquez? Duquesa, marquesa, baronesa, temps. Maria Enríquez, seu títol nobiliari, era duquesa, marquesa o baronesa. Pensem que duquesa. Penseu que duquesa? Penseu molt bé, efectivament. La resposta correcta és duquesa. Correcte, Maria Enríquez. Va casar en primer matrimoni amb Pere Lluís de Borja. Quan va faltar, Pere, el primer duc de Borja, va casar en el germanastre d'aquell, en Joan de Borja, i així, com se sol dir, tot quedava en casa. Muy bien. Segona pregunta. En quin segle va ser construït esta va a pèl? Perquè ho teniu que pensar. En quin segle va ser construït el castell de Bairén? Temps. Les opcions són les que són, atès l'origen del castell de Bairén. Vull dir-te... XIII, XIII, XIV, no sé. Quin origen tindria el castell de Bairén? Suposo que àrab. Àrab, absolutament. Àrab. Absolutament àrab. Pensem en la dominació àrab. Sí, i trieu un segle. Pues què diu en el segle... XII. XII? 11, no estava mal, estava mal l'intent, efectivament. Castell musulmà, un dels castells musulmans de la Safor, també conegut com Castell de Sant Joan, cap d'un dels quatre termes en els que estava dividit el ducat de Gandia, quan va ser creat el seu ducat. Imponent, l'aspecte del castell de Bairén, efectivament. Bueno, anem a la tercera pregunta. En quin edifici de Gandia té la seva seu actual la Universitat Nacional a distància? Temps. La UNED, la seu de la UNED, està ubicada en un edifici i volem saber quin edifici és aquest. Sabeu quin és? La UNED... Crec que està en l'edifici dels Escolapis, que era l'antiga Universitat de Gandia. Això està molt ben respost, això està perfecte. Efectivament, l'antiga universitat, l'edifici de l'Escola Pia, en la plaça de l'Escola Pia. Efectivament, o de les Escoles Pies, correcte, des de setembre de 1987. Està la UNED en l'antic edifici de l'Escola Pia, efectivament, i prèviament, antiga universitat. Bé, bé, bé. Atenció, és cosa de pensar, és cosa de pensar. Quantes plantes té l'edifici de l'Alqueria del Duc?
temps. Si heu anat a visitar-lo, està la cosa fàcil. I si no, us heu d'anar pensant... Home, sí, era un xaletet, era, no? Un xaletet. Baixa, primera, saps com és un xaletet? Clar, comptant la planta baixa, seria la baixa, el primer, i si acaso una cambra. Pensa't. La pregunta diu, quantes plantes té l'edifici d'Alquiri del Duc? Contaríem la planta baixa, efectivament. La resposta és... Tres. Tres. Són dos. No té cambra, efectivament, no. Planta baixa, hi havia efectivament corral, quadres, diferents cavalleries, efectivament hi havia un graner, etc. I la part alta, on hi havia les habitacions, i també pues, una capelleta, en fi, un saló, aquelles coses. Bueno, bueno, vinga, esta quinta pregunta. Si estem veient, gent, l'aspecte impressionant de l'Alqueria del Duc, com a xaletet, efectivament, està molt bé. El Duc volia tres, estar fresquet, saps com és? Sí, en la part està d'ací se'n veuen tres. Sí, però són tres. Home, planta baixa i primera. I hi hagi un finestral ahí a una altra altura, jo què vols que te diga? Però té dos plantes, te'n puc assegurar. La baixa, que són els corrals, i les habitacions que estan dalt. Si vols comptar el Torrejonet també, home, però bueno, no anem a renyir. A veure, quantes germandats coneixeu bé la Setmana Santa Gandiana? Suficientment bé. Vinga, doncs fem comptes. Quantes germandats, quantes confraries de Setmana Santa hi ha a la ciutat? Temps. Estic sentint... Les campanes sonen, sonen les campanes. Quantes germandats de Setmana Santa hi ha a Gandia? S'ha acabat el temps. 28. 28! Enric diu que no. No ho sé, jo crec que menys, però... 18, per això deia que les campanes hi sonaven. Sí, 18 germandats de Setmana Santa. Aquest dia 22, 18, quasi igual que les falles després abans. Bé, bé, no està mal la cosa, no està mal la cosa. El torn, les 5 preguntes del poble per a la quadrilla de Rafael Cofer per a la banda de Santa Cecília. Diu, de quin segle data la primera presència de poblament al terme de Rafelcofer? Pot ser el segon abans de Crist, el tercer abans de Crist o el primer després de Crist? Temps. Primer poblament. Com a pista... Teniu a Rafelcofer un jaciment ibèric? Sí, ah, correcte, ahí està la, ahí està la clau. Ahí està la clau. Sí, ibèric. Jo crec que és abans de Crist. Segle... 2 abans de Crist, segle 3 abans de Crist, segle 1 després de Crist. 2 abans de Crist. 2 abans de Crist. 2 abans de Crist és la resposta correcta, efectivament. Sí, senyor, molt ben vist. El primer poblament de Rafelcofer data de l'edat de ferro, el jaciment Iber, excavat en la dècada dels 80 en la muntanya del Rabat, un jaciment ben conegut i reconegut al terme de Rafelcofer. Sí, senyor. Busquem ara una associació cultural creada, aniré donant vos dades, de Rafelcofer, creat el 2008 amb la voluntat de rebrotar, aquesta paraula és important, la cultura i tradicions del poble de Rafelcofer. De quina associació estem parlant? Temps? Del rebrot. El rebrot. Associació cultural El Rebrot. Què fan, esta quadrilla? Teniu idea de quins són els... Sí, estan... Nosaltres estem allà en companyia amb nosaltres perquè tenen dolçainers i tabaleters i fan... Organitzen concurs de poesia. Concurs de poesia. Ah, concurs de poesia i música tradicional, música també, tradicional. Pel que veig. Xirimita i tabal. Che, che, che. Molt bé, efectivament. Associació Cultural El Rebrot. M'agrada el nom, això d'aquí. Les coses rebroten i també la cultura, Rafelcofer. Clar que sí. En quins pobles limita al nord, no tinguem la del barranc, no tinguem la del barranc, Rafelcofer? Són dos. Temps. En quins dos pobles limita al nord Rafelcofer? Almoines i Bellreguard. Almoines i Bellreguard o... Bellreguard i Almoines. Sí, correcte, és correcte. Sí, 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 Bellreguard i Almoines, Almoines i Bellreguard. Limita amb aquests dos termes municipals. Altre dia preguntarem per l'est i per l'oest. Sí, això no ho porto de cap.
Bueno, per lo del barranc. Sí, ja, bueno, sí. Però ara ja ho ja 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 hem entès per què. Perquè ve de la font, ve de però, i la font, i la font però... i puja per amunt i abaixa cara avall. Per això nosaltres estem en que venia. Sí que ve del sud. Sí que però, ve del sud. Claro, però puja un poquet cara amunt i entra per la part de dalt de Focofer. No te vas a discutir no? Este particular, perquè segur que tu te l'has xafat. Però, home, si no, cas, podíem donar-vos un punt, punt extra sud, per sí, l'explicació. Sí. Però bueno. Bueno, bé, deixem-ho ahí. A veure, la pregunta d'examen, esta la teniu molt complicada. Qui va ser? Hi ha una banda de música en Rafael Cofer, no sé si vos sona, Unió Musical de Cecília... Així. Val, en 1926 es va fundar. Per qui? Temps. Va ser el fundador. Abuelo de un Pascual, però Pascual, ella havia nascut. Ella havia nascut. En 1926? Qui havia nascut, diu? 26. No, un Pascual o Vicent, no? Però no sé si... O tampoc. Ah, però jo tinc que sí. Ja me va faltar l'any 36, pel tema de la guerra. Va composar un pas doble que es diu, per si vos sona, La Unió Musical. Un altre pas doble que es dia El valent torero José Pastor. Sí. I El Calvari. No? No, és que no, han desaparegut aquestes peces. Han desaparegut aquestes... les partitures han desaparegut? És que se va fer l'historial de... Se va fer un llibre per a la banda de música de la història d'antiga i posava tot això, que en principi el primer que ho va fer era el retorn del poble en companyia d'uns altres i crec que trobaren fins la fulla dels diners que havia costat el comprar els instruments per als primers músics, que eren pessetes, en aquell entonces. No sé, podia ser... Més que probable que de l'arxiu municipal hagin tret esta informació. Així figura, efectivament, autor d'estos pas dobles, intèrpret, en fi, un virtuós en teatres de l'Harmonium d'Església, Fernando Rives, que va faltar en 1936, a conseqüència de... Algo de família te tocarà, no? Fernando Rives va faltar el 36, com a conseqüència de la Guerra Civil Espanyola, que va ser el fundador de la Unió Musical Santa Cecília de Rafael Cofer. Bueno, anem a l'última pregunta, diu, el terme de Rafael Cofer, el terme coferer, consta de dos partidors, bueno, consta, hi ha dos partidors d'aigua que distribueixen les aigües per tot el municipi. Coneixeu estos partidors? Almenys el nom d'un dels dos partidors d'aigua. S'ho talla? Temps. Pot ser un partidor de s'ho talla? Si vos posem una fotografia, vos inspirareu? Sí, però jo sí que sé com és el que diria jo, però no sé, no. El de Racó pot ser. Sí, el que està vinguent per venir jo. I l'altre anant per la cria, però com es diu? Com se diuen estos partidors? Uno dels dos, eh? Un dels dos. Tenen la culpa de que el terme ja cultiu de regaliu i tarragers i... En fi, s'ha crescut l'economia. S'ha acabat el temps, xicons. No? No? Tinc que sí. El decano de l'Alcudiola, o el decano del mig. Són els noms dels partidors. Sí, és el que n'hi ha, és el que n'hi ha. Bueno, després d'esta ronda de preguntes, com tenim el marcador? Anem a fer-li una ulladeta, a veure. Bé està la cosa. L'equip d'Associació de Fibromialgia de Gandia, 6 punts, 7 per a Santa Cecília, de Rafael Cofer. Bé està. Però encara queden moltes preguntes. Anem a la següent ronda, vinga, va. Esta és la tongaeta de preguntes que valen a rebot, val? Qui no la sap, pam, l'altre equip pot rebotar, sí senyor. Teniu 15 segons per a respondre, són genèriques de la Safor. I esta primera pregunta està patrocinada pel teu taller en piles, els amics del taller de Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Pregunta, per tant, la primera per a Rafael Cofer, opció de rebot per a Gandia, i diu... Quina distància en quilòmetres, hi ha un marge d'error d'un quilòmetre,
com que els amics de Turauto estan al centre de Piles, sempre preguntem del centre de Piles al centre de l'Alqueria La Contesa, Piles, l'Alqueria La Contesa, en un marge d'error d'un quilòmetre, molts quilòmetres hi haurà. Dos. Temps. Dos. Dos. És que no vols ni el marge. Sí, efectivament, centre de Piles, centre de l'Alqueria La Contesa, pam més, pam menys, estem a 2 quilòmetres. Sí, senyor. Respuesta correcta para Santa Cecilia de Rafael Cofer. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Va pregunta para los de Gandía, diu, ahora veremos un escut de una localidad, de un poble de la Safor. Porque el coneixeu, per deducció, per habilitat, perquè vegeu eixes gerres i eixes ratlles. Sabeu a quin poble pertany este escut? Temps. Pot ser... Potries. Potries? Per què? Per les poteries. Compte, això és magnífic. Era un lloc al faret. Quina manera de deduir extraordinària, efectivament. Per les poteries. Potries és la resposta correcta i és que se discute potries. Està de valdre alguna cosa més, eh? Sí, sí, sí. Encara que vosaltres l'havíeu deduït, eh? Sí. Efectivament, per les poteries, per aquestes gerres, la pottery que diuen els anglesos, no? La terrisseria, pues, bueno, jo no sé si és per això o no és per això, però és potria, sí, efectivament. És la resposta correcta. Si no és per això, mereixeria ser-ho. Vinga, va. Pregunta per a Rafael Cofer. Per tercer any consecutiu, el govern de Gandia subvenciona una classe d'embarcació, us preguntem per aquesta classe, per un tipus d'embarcació, per a que només puguen faenar fins a les 11 del matí. Així no s'eviten possibles riscos en els banyistes. De quina embarcació estem parlant? Les de les piscines. Piscines, no? Ah, de rastre. Sí, sí. Embarcació de rastre, de les piscines. Molt bé, ben explicat. Anna Lluís Àngela, correcte, molt bé. Les conegudes com... Tellineres, efectivament. Són embarcacions que arrastren, tellineres, petxineres, també se solen dir que van efectivament a la tellina o a la petxina. Són molt matineres quan la mar està molt en calma i dona gust, taca, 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 voler-les anar. Però clar, a partir de les 11 del matí, pam, igual algun banyista podria entropessar. Sí, correcte. Pregunta per a Gandia. Ah, que m'han dit que ara, ja que estan passant les xarxes i tot això, en lo de les tellines, han de replegar meduses. El mateix preu, replegues meduses, deixin els banyistes també. Sí, sí, tenen que fer-ho, sí, sí, molt bé. Que ho fan, no sé si a gust o no, però bueno, que ho fan els pescadors de tellines. Molt bé. En quin any, pregunta per a Gandia, preneren possessió de l'edifici de l'antiga Universitat de València els pares escolapis? Hem mencionat efectivament l'edifici que era antiga universitat, val? Ara és seu de la UNED, però quin any van prendre possessió els pares escolapios per a fer-se càrrec de l'ensenyament públic? Que ahir, com molt bé sabreu, hi ha una prestigiosa escola. Va ser l'any 1907, 1807 o 1917? Temps. Els pares escolapios prengueren possessió de l'antiga universitat... Pots repetir els anys, per favor? Sí, clar. 1907, 1807 o 1910. Des de quin any els pares escolapis ja feren escola allí? 1807. Sí, senyor. Sí, senyor. Per què ho dic? Jo he estudiat allà a l'escola i més o menys sabia que era 1800. Correcte. Has estudiat a l'escola Pia? Sí. Perfecte, molt bé. Això imprimís caràcter. Jo vaig estudiar en Palacio. Això imprimís caràcter. Em pregunta el pic aquell d'anar a barallar-nos al riu. Fer arca. A tirar-nos, efectivament, pedres i canyalles. Sí, senyor. Molt bé. Des de 1807, correcte. Pregunta per a Rafael Cofer. Este castell. A quin poble ens hem de dirigir si volem visitar el castell de Rebollet? De què vegem en la foto. Temps. Oliva. Oliva? Oliva. El Rebollet. No. La font. Vinc a Ros, pot ser, també. És que no ho sé. Tinc un problema jo de no acabar d'escoltar. Quan digueu una resposta, primer consensueu-la i després digueu, és esta la resposta. La font, la font. Hi ha preguntes que porten, eh? Podrien portar engany, eh? Parlar de Rebollet sempre, efectivament, la banyeu del Rebollet, el mític Rebollet. Però en el cas del castell de Rebollet, és el que estem veient en la imatge, efectivament, està ubicat a la Font d'en Carròs. Sí, senyor, sí, senyor.
un girat ahir he pegat el giro a temps, efectivament. Pregunta per a Gandia. En quin poble, està igual si no la sabeu també utilitzant les dots de deducció, efectivament, de les que és propietari Enric Aparici, i també Victòria i Antònia, la podreu endevinar. En quin poble es troba situada la nevera que durant el segle XVIII fou utilitzada per emmagatzemar la neu caiguda i així poder utilitzar-la en estiu per a conservar aliments o fer polos, temps? Quin poble de la comarca, òbviament, però situada a eixa nevera que durant el segle XVIII era utilitzada per a quan queia la neu, emmagatzemar-la allí i poder conservar els aliments durant la resta de l'any. S'ha acabat el temps o està a punt d'acabar-se? Barx. Per què? Perquè el fred. Okay. Perquè feia més fred. Eco. Sí, efectivament, penses en un poble de la comarca de la Safor que estiga alt i on hi ha fred, efectivament, estem veient aquesta magnífica instal·lació que és la tradicional nevera. Perdona? Que fa poc que la van restaurar. Correcte. Van posar els arts. Estupenda restauració que estem veient així en imatge. La tradicional nevera ubicada, efectivament, a la localitat de Barx. Vinga, a veure què tal esteu de valencià. Clar, igual li diguem al xiquet, ala, ves, ves-te'n ahir els columpios. No, això. Però com s'anomena correctament en valencià la paraula columpio? Temps. Columpio. No es diu columpio. Ni diguem columpiar-se. No té columpios. No diguem no té columpios. Ni diguem els columpios. També s'utilitza, sabeu aquella... Sabeu aquella... Les iaies... Per fer la pecaeta va molt bé, que tenien aquelles... Sabeu aquella... Que va fent punt de ganxo. I també és el mateix verb, és el mateix... Balancejar-se. A veure, és un verb. Tot és la mateixa paraula. Si ho digueu en verb, doncs ho digueu en verb. Voleu dir-ho en nom, doncs digueu en nom. Columpio, oh? Balancins. Balancins. Home, no dic jo que no es balancegen, però no volíem parlar d'això. No busquem aquesta paraula. Quina paraula busquem? Engronsaors. Engronsaors, correcte, efectivament. Engronsar-se, quan diguem això. Estàs engronsant-te massa, eh? Ves a espai que estàs engronsant. No diguem no te columpies, diguem no t'engronses, eh? I el que estàvem dient és aquella mecedora, també mal dir, que diguem engronsaors. Iqui-tac, que bones siestes, eh? Becaes, també, eh? Becaes, eh? Diguem en valencià. Molt bé, estàvem buscant la paraula engronsadora. Més, a veure, correctament engronsadora, però bueno, diguem, la manera popular de dir-ho, engronsadora. Sí, senyor. Pregunta per a Gandia. Diu, qui serà el presentador d'un programa de talents que arrencarà, sí, la propera temporada en Tele7 Safor? Temps, és un xicot templaot. D'ací de la comarca. Sí, el teniu així, segur que sabeu. A més, de xicot, és un xicot molt simpàtic, molt artista, ell. Molt artista, molt amigatxo. Sí, home, ha criat així en la Safor. Grans èxits, grans èxits, este xicot, en fet. S'ha acabat el temps, xicons. Rebot per a Rafael Cofer, estem parlant de... Ximo Rovira. Triple templà que jo, eh? Jo soc un trobador de poble. Ell sí que és templat. Sí, home, sabeu què canta la Monte Carlo? Què canta la Monte Carlo? Eduard Forer. Ai, ara, mare. Che, Eduard, està fent-nos. Eduard, bonico. El tio va fer un programa, va triomfar. El programa se va dir Factor Vital, muy bien. Vital, vital. És que a gossar, és de la meva vida, aquesta pregunta se n'ha anat fora. Clar que sí, Factor Vital. Que, per cert, estan organitzant, ja segur que Factor Vital va de els talents de la comarca. Val, sigueu grans o sigueu menuts, d'una manera o d'una altra, si canteu, si interpreteu. Val, però estan buscant el talent de la comarca, però ja estan fent el procés de càsting, els companys de Factor Vital. Val, així que si voleu, aprofitem, enviar una cinta, un minutet, tampoc val, dos, com a molt, val, de lo que vosaltres feu, la vostra habilitat, i l'envieu a factorvital@telexatxafor.com. A triomfar, Eduardo, a triomfar, sí senyor. Bueno, que s'ha acabat esta tongaeta de preguntes. Total, en quin marcador? Un marcador que això pega un tro, ha recuperat, Rafael Cofer.
com que l'Eduard Forés era per a, era per a empatar, 10 per a Fibromialgia de Gandia, 10 punts també per a Santa Cecília, sí senyor, Santa Cecília de Rafael Cofer. Ah, bueno, una altra cosa vos vaig a dir, una altra cosa vos vaig a dir. Si teniu que fer-se unes ulleres, direu quines ulleres. Estem parlant d'una muntura estupendíssima, una muntura de marca, així. Per exemple, si compreu, ara mateix, que tenim l'oferta, en visió en àudio, una muntura de marca, es cristals progressius, com estos que necessito jo, al 50%. Deixa un preu de categoria, home, que on està visió en àudio? No ho saps, està al carrer Benissuai, número 2 de Gandia. No, és que a mi me milloren en el grau de Gandia. També en el grau de Gandia hi ha al carrer de la Verge, número 23. Visió en àudio, progressius al 50%. Gent de meravella, eh? Anem a l'altra ronda de preguntes, va, tira-li. I ara, en esta ronda, se diu reconeixes el teu poble, bueno, el teu, reconeixes el poble, val, són unes imatges de pobles de la Safora, heu de reconèixer quin és, ben fàcil. Ara, no s'hi val apretar, heu d'apretar el polsador quan vulgueu el turno, no s'hi val apretar fins que jo no diga temps, val? A veure, en casa també jugueu. Sabeu quin poble és este? A veure, va. Tampoc ho digueu molt alt, perquè igual l'altre equip també pot saber-ho, eh? A veure, sí, lleveu les mans del faristol, així, dissimuladament. No és que res, sí, no, lleveu les... molt bé, molt bé. Així, quan vulgueu, pam, val? Que estiga més ràpid, que sàpiga quin poble és este. No sé si l'heu reconegut ja. És quan jo diga temps, que no ho he dit, eh? He fet un parque, també. Campanari. Quin poble és? Temps! Gandia! Beniarjó. Beniarjó. Per què l'heu reconegut? El campanar roig. El campanar roig, eh? És molt significatiu de Beniarjó. Sí, senyor! Efectivament, Beniarjó. Senyoriu, presol. Deu ser esmarc, molt bé. Tenim un altre poble, a veure si reconegueu des de casa quin és. A veure aquestes imatges. Sabeu quin poble és? A veure. És qüestió d'anar xafant el... la comarca. Ai, n'hi havia una pista bona, eh? I ahir també, si caus. Ahir també? Si caus. Sí, no, si caus també és un bon bac. Sí, sí, això ho fem per a... Quin poble és? Temps! Pac! La Font d'en Carròs. Lo què? La Font d'en Carròs. La Font d'en Carròs. És la resposta correcta, efectivament. Estem parlant de la Font. Bé, punt per a Rafael Cofer. Queda un tercer poble, eh? Què és este? A veure. Sí, és... pegar-li voltes a veure si... Fer un poc la punyeta, perquè no... Quin poble és? Temps! Bon dia! Ador. No, rebot! Villalonga, Travolto. No ho sé, és que... Villalonga, Travolto. Jo diria el Marge. És de muntanya, és de muntanya. Barge. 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 Ai, bueno. Bueno, passa palabra. Vinga, va, va. Última, última ronda. Val? De nou el polsador té que estar en marxa. Sí, ara se desactivarà, no patiu. Polsador en marxa, val, quan jo digui temps, tac, és quan se té que apretar. Tenim 10 preguntes genèriques de nou de la Safor per a qualsevol d'aquests equips. Val, va la primera. Diu, busquem una planta medicinal. Es pot aplicar directament a les ferides com a remei. Moment, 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 donaré tres opcions. I diré temps, val? I diré temps, val? Es pot aplicar directament a les ferides. Parlem de l'eucaliptus, de la pebrella, del pericó groc, temps. Gandia? Pericó. Correcte, molt bé, el pericó groc s'aplica, eh? Se fa en oli, se fa una ungüentaeta, xaca, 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 i se posen les ferides. Diu que va de meravella, efectivament, sobretot per a cremaes. El pericó groc, hipericum perforatum. Ahí el tenim, l'hiperico groc, això és la flor
té això nom de groc, evidentment, perquè la floreta és així, groqueta, i pere com perforatum. Diuen que replegar-la la nit de Sant Joan és el que millor va. S'aplica a les cremaures. Molt bé, pericó groc. També si teniu aloe vera, també va molt bé per a les cremaures. Molt bé. Anem allà. Una altra pregunta. Ai! L'any 1890, una orde religiosa va adquirir en una subhasta el Palau de Carles d'Esborja. Quina temps? Bueno, gran dia. Els jesuïtes. Els jesuïtes, efectivament. Els jesuïtes. L'orde dels jesuïtes, molt bé. Molt bé. Recordem que, efectivament, Sant Francesc de Borja, el quart duc de Gandia, va incorporar-se als jesuïtes perquè després calia abandonar la vida mundana i va renunciar al ducat en favor del seu fill. Carlos és jesuït, és la vinculació de la família Borja i dels jesuïtes ve d'Antigor, efectivament. Tercera pregunta. Mercat municipal de la plaça del Prado de Gandia. Ah. Quan està previst que s'inaugure? Temps? Gandia? Setembre. Setembre? De quin any? Del 14, d'enguany. Setembre d'enguany. Setembre d'enguany. Correcte. Més que bé. Correcte. Molt bé. Sí. Sí, coincidint en la fira. Correcte, molt bé. Per a Fira i Festes, en setembre d'enguany, per a les Fira i Festes de 2014. Correcte. Atenció. Enguany celebra la seva 34a edició en Beniarjó, un prestigiós concurs de poesia. Quin temps el concediu? Rafael Cofer. Concurs de poesia o premi de poesia. Concediu? Com se coneix? Teniu clar? El premi de poesia este rebot per a Gandia? Ausias Mar. No, a veure. A veure. Falta un. El bressol d'Ausias, el bressol. Bressol. Senyoriu. El senyoriu. Senyoriu. Premi de poesia, concurs de poesia, senyoriu. Ausias Marc. Sí, era Ausias Marc, sí, era Ausias Marc, però... Senyoriu d'Ausias Marc. Val, correcte, anem a la pregunta número 5. De quin poble de la Safor és típic el pol farcit? Temps. Pol farcit. És un plat típic de... És un poble de mar. El Grau de Gandia. El Grau de Gandia, no. Faries fideuà boníssima, però no pol farcit, perquè te n'hauries d'anar a... Piles. I proper, Miramar. Miramar. És un plat típic de Miramar. El pol farcit a Miramar. Per a provar-lo. Plat estupendo de cullera, creïll, és un bon guiso. Sí, senyor. Sí, sí. Anem allà. Busquem un animal... Val, no apreteu fins que hi ha temps. Val, busquem un animal que forma part de la fauna de la Safor. Donaré pistes i després diré temps. Val, vinga. Diu la descripció. Tot i el seu tamany, sé que té un tamany, saps com és? O aparença pesada, té una gran mobilitat. Sembla increïble, però... O recórrer grans distàncies en poc de temps i apareixen en llocs on és infreqüent. Solen produir grans danys en les collites. Són de règim omnívor. De quin animal estem parlant? Temps. El porc jabalí. Sí, senyor. Porc jabalí. Correcte. O porc senglar. Molt bé. És una bonica imatge d'un estupendo exemplar de porc jabalí. Sí, senyor. Efectivament, causen molts accidents de trànsit, desgraciadament, per a ells i per a qui en topeta en algun d'ells. Sí. Muy bien. Encert per a Rafael Cofer. Pregunta número 7. Correcte valencià. A veure com estem en correcte valencià. En correcte valencià, com diríem el que en castellà diuen un ferrajero? Temps. Gandia. Ferrer. No, rebot. Llanterner. Llanterner. No. Mañà. Mañà. És que som de l'època, s'han passat moltes hores en la bassenilla cantant aquella bonica cançó Ferrer, Ferrer, mañà, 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 efectivament. Cerrajero, diuen en castellà, nosaltres diguem mañà. Sí. Mañà. Correcte. La cançoneta la teníem ahir, Això jo dic Ferrer. Sí, Ferrer seria Herrero, no? Correcte. El cerrajero és el mañà. Muy bien. A veure, estem parlant d'un conegut personatge de la Safor. Conegut personatge de la Safor.
Ell treballa en la Jet Set Nacional, en grans models, en marques de prestigi, perquè és un fotògraf, saforenc. Quin fotògraf, parlem, temps. Bon dia. Víctor Cucart. Víctor Cucart, senyor. Bon amigatxo, bon xaval, magnífic professional. I com a cantant tampoc estava malament, els xicos de la Bahia, eh? Sí, de la Bahia. Senyor, aquí està. El Pap Beethoven. Jo no sé qui. Corre, el Pap Beethoven. Camino del Sur, sí senyor. Era Camino del Sur, sí. Ahí està, estupendo, sí. Víctor Cugart, en el seu somriure. I no, que templat està. No passen els anys, eh? Víctor, estàs estupendo. Molt bé, home, Víctor ha fet moltes portades de Lola, eh? I ha fet grans editorials de moda. Eh? El Borbó este, que era amic d'ell, el del bigot. Que li diu, el del bigot era amic d'ell? Sí, n'hi ha molts del bigot, eh? Ja estic de xonot. Sí. Molt amic, saps que tenia molta amistat en ell, m'ho ha cantat sempre, la Sara Montiel, sí. La Mistiga. Sí, saps que tenia molta amistat. Les fotos de la bota que sí. Va fer. Sí, bueno, i moltes altres, eh? de prestigi, en grans models, de molt de nivell. Sí senyor, Víctor Cucart. Inga, va, pregunta número 9. A veure, és que clar, estem parlant de flora, eh? Una flor, volem flor. Una flor, és una flor d'estiu, Quan tombava la vespraeta, les iaies s'acostumaven a fer-se un brotxet en ella. Quina flor? Parlem temps. Quin dia? Gesmil. Gesmil, correcte. Molt bé. Molt bé. Però jo no crec que no siguin tan lentos en tot, eh? Bueno, va, aneu més ràpid. Que ens queda una pregunta, l'última pregunta. Última pregunta, va. Quantos sou d'anar al Platja Gandia? Fem-vos una... Això... En estiu, no? Massa ple. Bueno, estem parlant de... ja en l'època. Això... Igual Pep, sí, sí. Bueno, Pep, Enrique, Victòria, així, no, igual els més joves no. A veure, discoteca Coco Loco. Coco Loco, vale? Discoteca Coco Loco a la Platja Gandia. Com es deia abans, temps, Gandia? Flash, flash. Sí, senyor, ràpid, eh? Està molt ràpid. Ja s'imaginava la pregunta. Sí. Més flash, concretament flash. Posava flash. I veig que posava... Dancing. Dancing. Posava, això, flash. I feia dancing. Muy bien. Eren les discoteques de l'època, les flash, els rompeoles, la Freya, rompeola 76, la Gàbia, Pampols, la Negus. No, sí. La Pantera Rosa. Hem patrullat molt per ahir. Che, molt bé, che, ho hem passat de categoria mundial. Anem a veure com ha estat la cosa. Bé, ha estat la cosa competida. Última hora ha estat molt ràpid l'equip de Gandia en este tram final i han avançat. Santa Cecília de Rafelcofer, gran participació. Hi tenim 12 punts, que estan molt bé. 17 punts per a l'Associació de Fibromialgia de Gandia. Campions en l'edició d'avui, ben fet, ben jugat. Sí, senyor, ben jugat per als dos equips, eh? Per als dos equips. Antònia, Victòria i Enric han sigut un estupendo equip. Santa Cecília de Rafelcofer, Àngela, Paco i Pep. Sí, bé. Anem a regaleatge? Vinga, va, tenim un panell ple de regals. Anem a veure, primo, va. Trieu Gandia, primer. A uno. Debat tallat ahir en Birmingham. Vols toca, Rafael Cofer? De? De. De dit? De dit. De dit. Sí, sí. No sé de Siri. Màquina, dos persones, de categoria mundial. Quin dia? A 7. A veure, Antònia, anem a la 7 que tengo. Aneu allà a Marina d'Or, ciutat de vacaciones. Rafael Cofer. E3. E3. Ah, surt de Rinsa, també. Bernard, ben llavet i ben tallet de categoria. Molt bé, bon dia. E7. A veure. E7. De Ramiro, sembla sí. Que bo. Rafael Cofer. Jo, el C5. Win operadors, dinar o sopar, en la caseta d'Esset, ahir el gastrocafé. Bon dia.
El C7. C7, Antonia. Sí. ¿C? No, CC. ¿C de casa? C de casa. ¿C de casa? Sí, sí, sí. No una, ni dos, ni tres, no, 25 mochiles en logotip personalizat. 25, que podéis hacer con la selección de Bemovial, ¿eh? Claro, para repartirles, para rifarles, ya, ¿eh? Claro. Es que traure algo. Rafael Cofer. B3. ¿D? B. B. Pues para tener los mochiles y para borrar los samarretes en el logotip personalitzat. Para hacerles ahí de la banda, ¿teniu un logo ahí de categoría? El farem nou. No serà una tuba, el logo. Que agarra un flautí. Molt bé, Gandia. Digues tu. De dedito, 7. Els amics de Vision Audio de categoria. Rafael Cofer. La G5. G5? Ara, hem estat molt relaxats, amb tanta Cecília. Ale, Gandia, ara està al final, vosaltres. B7. B7? B de Barcelona. B de Barcelona. B de Barcelona. Personal Shopper, tens un shopping. No sé el que ens ha tocat, eh? No sé el que és. Jo tampoc. Un assessor personal. Exacte. Vinga, va, més. Vosaltres, altra vegada? Sí, fins al final. Les que queden són vostres. Ah, sí? Doncs no sé, l'F7. Jo de Casalla. Casalla, el tequila amb fresa és pa valents, eh? Però una botella de Casalla, escolta. Bé, bé, bé. Sempre va bé. Més. G7. Ah, que fem la G7, a veure. De Celles. De Celles? Imagina, disseny personalitzat. Això tu què veus? També em pensava que les celles eren celles, però... Jo t'ho faig a tu, jo t'ho faig a tu de baix, eh? Ja és esteticien. Ah, sí? Mira, trieu, trieu. Ah, altra vegada, vosaltres? I per què? Va, estos xis, a veure, ja no queden 7, doncs anem a per l'1. 1, va. Vale, va. Quina? Gandia, la G, de Gandia. De Gandia. Botelleta de vi, para celebrar-ho. Celebrar-ho, això és. Este i rematem. Sí? Acepta. Este i rematem, va. Pues la B. Pues la B, B, 1. Ixa? Què, no necessites ahir, tenim una mica dental. Che. Che, Antònia, i Victòria, i Enrique. Molta força per a l'associació, molt d'ànim per a totes les persones que pateixen aquesta malaltia, molta solidaritat, força i diners també, que aniran bé per a l'associació. Gràcies per la simpatia, per vindre a participar. Toqueu-ho bé, que sé que ho toqueu molt bé, en la Unió Musical Santa Cecília i Rafael Cofer, Pep Barberà, Paco Escrivà i Àngela Ribes. Che, ho hem passat de categoria, che, maravilla. Saps, aquesta és la cosa, aquesta és la qüestió. I tu que saps, que passeu molt bona setmana, estigueu bons i la setmana que ve més. Au, adeu. Aplaudiment per als campions que ho heu fet de categoria. Molt bé, cracs. Ben jugat.
¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.